a Microver, edita i presenta Paco Tafalla. I des d'Antena Cara ens una nova edició del programa a Microver a la sintonia d'Antena Caro, la freqüència de l'emissora municipal de Roquetes en aquest recent estrenat any 2014. I començarem aquesta sèrie de programes Avui parlant de qüestions econòmiques. Anem a parlar del pressupost general de l'Ajuntament de Roquetes que precisament fa poques setmanes es va aprovar. I per a parlar i conèixer més profunditat el pressupost 2014 de l'Ajuntament de Roquetes tenim aquí els nostres estudis a la senyora Tere Moreso que és la regidora responsable de l'àrea d'Hisenda de l'Ajuntament de Roquetes. Hola, què tal? Molt bon dia. Hola, bon dia. Com diem, precisament el penúltim dia de, de l'any 2013, el dia 30 de desembre de 2013, es va aprovar el el pressupost en general de l'Ajuntament de Roquetes. Feia temps que no s'aprova abans d'acabar l'any, no? pues sí, sí. Eh, val a dir que és una cosa bastant important que la poguéssim aprovar a final de l'any perquè així pot entrar en vigor a principi de, de gener, que és el que marca la normativa. Vostè com a responsable de la realització d'aquest pressupost de l'Ajuntament de Roquetes per en aquest 2014, si li hagués de ficar un titular, si hagués de definir el pressupost, com el definiria? Pues bé, bueno, són uns pressupostos continuistes, continuen a la, com la mateixa paraula ho diu, igual que les previsions que vam fer el 2013, i són uns pressupostos austers i rigorosos. Un pressupost que aquest any 2014, a quina xifra ha arribat? Exactament, el pressupost és 5.844.037,76 en 76 euros. És a dir, que gairebé arribem als 6 milions d'euros. Això per a un ajuntament com el de Roquete són molts de diners o sempre en fan falta? Home, sempre fan falta. Evidentment que en diners torrons. Vull dir que en 6 anys han baixat un pressupost del voltant de 11 milions d'euros als 5 milions 800 i escàs que tenim actualment. I clar, si no hi ha diners, no es poden fer totes aquelles coses que tu vols. I aquesta reducció important del total del pressupost de l'Ajuntament de Roquetes, que és el que es deixa de fer? Potser la... són inversions? Sí, pràcticament són, són inversions que és aquella cosa en la que tu pots destinar els diners que et sobren, per dir-te d'alguna manera. Hi ha unes despeses que són fixes, com les detallarem més tard, i sempre que hi hagi un remanent pots disposar per a fer inversions, i en aquest cas no està. Pel que fa al passat any 2013, com diem es van aprovar abans d'acabar l'any els pressupostos per a aquest 2014. Eh, els pressupostos sempre són unes, unes intencions, no? unes previsions, com ho diu, un pressupost. Un, sí. un pressupost del que pot passar econòmicament. El 2013 van complir-se aquestes previsions? Eh, abans de fer el pressupost del 2014, se fa en previsió a la liquidació del 2013 i a partir d'aquests números s'elabora la presumpció del, del pressupost. Eh, L'any passat van tindre la intenció de fer uns, unes desperes i uns ingressos, però ens van trobar, per exemple, en l'augment d'IVA que va fer el govern del senyor Rajoy, al igual que l'increment de les taxes de, de la llum, la qual cosa va mm, desvirtuar aquella presumpció, que havies fet a, a principi d'any. I pel que fa aquestes intencions d'aquest 2014, hi ha previsions de que es puguen complir o sempre poden hi alguna altra sorpresa? Les intencions eh són de complir, les evidentment, per això es fan, però no podem eh previndre quines són les circumstàncies alienes al desenvolupament de la del dia a dia de l'ajuntament. Un dia a dia, sobretot en aquest llarg any que ens espera per davant 2014 que podem passar moltes coses, no? Econòmicament, ja siguin decisions que vinguen des de des de Madrid, des de la Generalitat, la sí. cosa serà difícil. Sí, serà difícil. Serà difícil perquè estem encotellats per totes les normatives que ens venen des, de, del, mes, des del Ministeri i no deixen marge de, de maniobra per a poder decidir lliurement en què utilitzar els, els teus diners. Com dèiem, el dia 30 de desembre del 2013 es va aprovar el pressupost general de l'Ajuntament de Roquetes per, en aquest 2014, 5.844.037,76 euros. I aquesta aprovació, naturalment, es va fer amb els vots favorables de l'equip de govern format per Esquerra Republicana de Catalunya i Convergència i Unió. Es van extindre els grups de l'oposició del Partit Popular i Plataforma per Catalunya i van votar-hi en contra el Partit dels Socialistes de Catalunya. S'esperava aquest resultat a, a les votacions? Sí, sí, eh, perquè abans de, de portar aprovació al plenari el pressupost, tenim una, una sèrie de reunions on l'equip de govern presenta a l'oposició eh, la, la pretensió de, del pressupost i l última comissió informativa, que n'hem tingut tres, eh, cada partit eh, dictamina i es posa la seva voluntat de, de vot. Suposo que en aquesta situació on hi ha pocs diners a, a, tot arreu, no sé si és més fàcil o més difícil fer un, un pressupost a l'hora, per exemple, d'exposar-ho als equips de l'oposició. A veure, és el que li he dit a Adés anteriorment. Si no hi ha ingressos, no pots eh, disposar de despeses. Hi ha una despesa fixa, que és la que has de fer per a poder mantindre el dia a dia de l'Ajuntament i eh, no deixar lloc a la imaginació. Doncs, si li sembla, anem a parlar en més profunditat d'aquest pressupost de l'Ajuntament de Roquetes per en aquest 2014 i a l'hora de fer números suposa que és important saber de quants diners es disposa per a, per a gastar, per a passar l'any. Si li sembla, comencem parlant de, dels ingressos previstos per a aquest 2014 a l'Ajuntament de, de Roquetes. Per on començaríem? D'on vindran els diners? A veure, el pressupost d'ingressos s'estructura, se es divideix en una sèrie de, de capítols i el primer capítol, que és el capítol 1, són els impostos indirectes, que representen ja un 41,68% del total del pressupost, la qual cosa vol dir que és la partida més important d'ingressos de, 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 de l'Ajuntament. Què conté aquesta, aquests impostos indirectes? Pues estan eh, l'IBI de rústica, L'IBI de naturalesa urbana, que este és l'impost més important i el que té més pes econòmic dins d'este capítol, el que seria l'IBI. Sí, l'IBI, el mm. que normalment coneixen com IBI. Després estaria l'impost de vehicles de tracció mecànica, eh, les plusvalues i i l'IAI. Pel que fa a aquests impostos directes que estem parlant ara, on gairebé el 41% dels ingressos venen d'aquest capítol, els impostos a l'Ajuntament de Roquetes aquest 2014 pujaran respecte a l'any passat? No, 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 perquè prèviament a l'aprovació del pressupost vam fer l'aprovació de les ordenàncies que regula tots aquests ingressos que també pretenem cobrar, o tenim la intenció de fer-ho, i ja vam acordar de no pujar, no pujar cap import deixar-ho tal com estava l'any passat. És a dir, que aquest 2014 en un principi se'n recaudarà el mateix que l'any 2013. Sí. Això pel que fa als impostos directes. Com diem, gairebé el 41% del pressupost total d'ingressos ve d'aquest capítol, però tenim altres fons on arriben els diners a l'Ajuntament. Sí. Continuem, que és el eh, capítol 2, que són els impostos indirectes, i aquest representa l'1,54% dins d'aquest capítol simplement està l'import de construccions, instal·lacions i obres, que quan anys anteriors, quan teníem aquells pressupostos que parlàvem al principi, de que era al voltant dels 11 milions de pessetes, aquesta partida era també una de les més importants, ja que estava el boom de la construcció. Però ara, malauradament, degut a la crisi econòmica, és un, una part del pressupost que no podem previndre tants d'ingressos com llavors. I es queda tan sols en gairebé un 1,5% del total dels sí. de ingressos quan aquesta quantitat sí. suposa que va digue, arribar molt més elevada. No? Sí. A sí, quins tants percents sí. podria arribar quan ens trobem en, en aquest boom de la construcció? Concretament no, no ho podria dir, però bé, vull dir que evidentment era una, una partida que generava molts ingressos a, a l'Ajuntament. Això pel que fa als impostos directes. També l'Ajuntament de Roquetes en recull diners de, de les taxes, el que paguen també els ciutadans. Mm. Este correspon a les taxes i preus públics, és el capítol 3 del pressupost, i representa un 18,52% del, del pressupost. I aquí dins estan tota una sèrie de taxes per les quals l'Ajuntament cobra un, un import eh, recordar que quan s'estableix el preu d'una taxa, prèviament hi ha hagut un estudi tècnic que detalla els ingressos i les despeses que, comportar aquest servei i a partir de llavors s'estableix l'import pel qual s'ha de, de pagar. Podem dir que gairebé un 60%, fent números redons, uh, seria el tant percent dels diners que aconseguís l'Ajuntament en aquesta ocasió dels ciutadans, no? Sí, sí, sí. sí. També recordar que també se regulen les ordenances i no se va fer cap increment en aquest concepte. I la resta de diners, fins al 100% d'aquests ingressos, si hem dit que entre impostos directes, que és el que paguen els ciutadans, també a, a través d'aquestes taxes i les obres, estaria envoltant gairebé el 60%, ens quedaria un 40% aproximadament. Sí. Eh, aquest, eh, aquesta resta, el 40% de diners, d'on t'arriben? Bé, continuem en el capítol 4, que són les transferències corrents, que per entendre-ho això són les, els diners que ens arriben de estaments superiors per tal de poder fer despesa, despesa corrent. Representa un 37,29 del total del pressupost i respecte a l'any passat ha baixat un 3,36%. Aquesta disminució ve donada bàsicament per la reducció de totes aquelles transferències, com ja he dit vinculades a diferents departaments de la, de la Generalitat, com pot ser el PuUs per a despesa corrent o el Fons Nacional de Cooperació així com les subvencions finalistes. Malgrat la, la previsió a la baixa d'aquest capítol, aplicant el principi de, de prudència, des de l'Ajuntament se treballarà per a poder aconseguir que tindré més, més subvencions i, per tant, poder aplicar-les. És a dir, que podríem dir són els diners que venen, en aquest cas, de la Generalitat? Sí, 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 la Generalitat i l'Estat. Mm. Però, clar, aquí també m'agradaria recalcar, com sempre quan parlo de pressupostos, de recordar el finançament insuficient dels serveis que presten eh, els ajuntaments. Prop d'un 30% de la despesa corrent dels ajuntaments catalans correspon a la prestació de serveis no obligatoris, és a dir, no exigits per ell, com podrien ser la sanitat, l'educació, la, la cultura, la seguretat o la protecció civil, i en menor mesura, l'atenció socials. També recordar que els ajuntaments han sabut donar resposta a les necessitats dels ciutadans i ciutadanes com a administració més propera. I per tant, eh fer front a aquests serveis implica que moltes vegades no tenim la suficient capacitat de finançament perquè en un principi aquests eh, serveis que presta l'ajuntament i que paga haurien d'estar pagats per altres administracions superiors. Sí, suficientment finançats. I és clar, quan se va aprovar la Llei de Locals, eh les, la societat era una i les necessitats eren eren unes. I per tant la la societat ha evolucionat i necessita unes altres maneres de de fer les coses. No obstant aquí també voldria recordar que ara recentment s'ha aprovat la Llei de Sostenibilitat Financera per part de la majoria absoluta del PP, que modificarà tot aquest tema de, de finançament i dels serveis que presten eh, les administracions locals. Però també voldria recordar que té l'oposició de la majoria d'entitats supramunicialistes. La qual cosa vol dir que en lloc de, recentrali... en lloc de racionalitzar, que sembla que és el que vol fer, recentralitza a favor de l'Estat. I aquest pla de sostenibilitat, què, què pot suposar, com per exemple, a un ajuntament com el de Roquetes? Pues estan... Encara no sabem com s'aplicarà, perquè es va aprovar, a sembla, si no m'equivoco molt, a la final de desembre, però tots aquells serveis que no siguen rentables estan pensant que passin a les diputacions, no tenint en compte la, les característiques de cada, de cada municipi. Hi ha algun servei que sigui rentable als ajuntaments? N'hi ha por. <laughs> Això vol dir que s'haurà de fer un reajustament en aquest pressupost? És que encara no sabem exactament com, com afectarà els serveis que, que presta l'Ajuntament. De ben segur que en tindrem l'oportunitat de parlar-ne quan se sapiguin ja més clarament quines són aquestes directrius que venen directament des de Madrid i que afectaran a tots els ajuntaments i també naturalment a l'Ajuntament de Roquetes. Continuem parlant de, de més ingressos. A, a banda dels impostos directes i indirectes, de les taxes i preus públics i d'aquestes transferències corrents, diners que venen de subvencions a, a carrer d'administracions superiors, Uh, també arriben diners d'altres llocs, als sí. ajuntaments. Sí, aviam, després tenim el capítol 5, que són eh, les els ingressos patrimonials, que són els ingressos aquells que tenim de, del patrimoni, per dir-ho d'alguna manera, de, de l'Ajuntament. I eh, representa aquest, uh, aquest capítol simplement un 0,64% del, del pressupost. I ens quedaria ja uh... Pocs tants percents per arribar ja al 100% total de, dels ingressos, no? Què faria falta a eh, comentar? D'on vindrien aquests diners que farien falta? Ja ens falta poc perquè anem baixant del pressupost d'ingressos. De, Ara ens toca parlar del capítol 7, que són les transferències de capital. I ja aquest representa simplement un 0,28% del total del pressupost aquest capítol són també despeses, són despeses o ingressos per a poder fer despesa d'inversió. De, com estar tard parlarem també de les despeses, verem que les despeses d'inversió, malauradament, han estat molt limitades. Han estat molt limitades per això, perquè no tenim ingressos. Eh, eh, simplement tenim, mira, respecte a l'any passat, un, és una, una baixada del 46,96%. I aquesta devallada ve perquè totes aquelles inversions que teníem pressupostades al, a l'exercici interior, com podia ser l'acabament del polígono de, de l'IMSA-TAMSA, s'han executat durant el pressupost del 2013 i, per tant, no figuren al 2014. I com no sabem quins ingressos podrem obtindre per a fer aquestes inversions, hem decidit aplicar el principi de prudència i no ficar-les al pressupost. Això no vol dir que no treballéssim per poder-les aconseguir. Si les aconseguim, no hi ha cap problema, fem un, com en tema de comptabilitat pública es diu, una modificació pressupostària de generació de crèdit i la inclourem al, al pressupost. I aquests diners es destinarien, per exemple, a, a obres? A obres, o... com podria ser la, la millora de, de carrers de, de la ciutat. Això pel que fa als ingressos, que seria la mateixa quantitat que hi ha prevista per a despeses, sí. són les dues mateixes, és sí, a dir, sí. 5.844.037 euros, en 76 cèntims. Sí. Aquí es compta, l'últim cèntim. Està l'últim cèntim, s'ha de quadrar. És el que hi ha previst d'ingressos. I aquests dos diners eh, són també la mateixa quantitat que, que les despeses sempre se gasta el mateix que entra o a vegades hi ha aquest superàvit, hi ha un dèficit... General, Què és el que sol passar? Generalment els pressupostos s'aproven equilibrats. A no sé que hi hagi algun, com va ser l'any passat, que no els vam aprovar equilibrats, això vol dir que no són igual ingressos que despeses, que això venia motivat perquè estàvem en un pla de, de sanejament que t'obliga pues, a, evidentment, si tens menys despeses que ingressos, a l'hora de liquidar el pressupost, les ràtios i sortiran molt més millor. Uh, abans de parlar de, de les despeses, uh, si també li hagués de ficar un titular a quina és la situació econòmica de l'Ajuntament de Roquetes en aquest començament d'any 2014, uh, com seria? Són, ja l'he comentat al principi, són uns pressupostos continuistes. No, no, me refereixo a la situació econòmica actual de l'Ajuntament. Sí, doncs pues bueno, anem intentant millorar. Anem baixant els deutes, tenim encara deutes pendents. Evidentment que encara tenim deutes pendents, evidentment. Però bueno, el que hem intentat és sanejar l'economia eh, amortitzant deute. I, i si els diners són els que són, per tant, si amortitzem deute, no podem dedicar-ho a altres coses. A part de que voldria també dir, que no sé si això ho sap eh, la ciutadania, que arran de la modificació que va proposar el senyor Rajoy al, a la Constitució espanyola, que entre cometes diuen que per això sí que la modifiquem, han canviat la prelació d'ordres de pagament. I primer està el pagament del deute abans que el pagament a proveïdors i al personal de l'Ajuntament. És a dir, que els ajuntaments, quan tenen deutes, eh, segons ara el govern de Madrid, el primer que s'ha de pagar quan hi ha diners són proveïdors. No, no, deute, deute. Deute. Primer deute. Prioritzen el pagament a la banca que la despesa social. Però això són directrius que venen de, de Madrid. I abans eren els ajuntaments els que decidien què és el que pagaven? No, no? primer eren proveedors, eh, personal i després deute. I ara s'ha canviat l'ordre de prelació. És a dir, que tenen prioritat els bancs. Sí, la banca gana. Com de costum. Com de costum, com de De tota manera, podem dir que eh, el deute que té l'Ajuntament la, d'any en any es va reduint, es va mantenint, va pujant, va baixant. Eh, evidentment, el deute, el deute és el cavall de batalla. Ell sempre és el que surt com la cosa, la cosa fea, per dir-ho d'alguna manera, no? d'un ajuntament. Però el deute és el que hi ha i, però el deute tampoc no ha sortit per generació espontània o pels últims anys de, de, del govern municipal. Hi ha deute de l'any 2001, hi ha deute del, del 2002, però el deute s'ha de pagar. I és el que us comentava abans. Eh, primer, ara ens toca pagar eh amortitzar deute que me sembla que han guanyat amortitzat deute eh de manera extraordinària al voltant dels 470.000 euros. I en lloc de poder los dedicar a despesa social o arreglar carrers o fer una altra cosa, han tingut que pagar que pagar als, als bancs, sí. Mm. Pobrets. <laughs> Seguim en l'apartat ara de despeses, és a dir, eh, aquests 5 milions 800 i pico mil euros, eh, en què es gastaran a l'Ajuntament d'Orquetes aquest 2014? Bé, també us explicaré, també va desglosat en, en capítols. I, bueno, recordar que hem utilitzat criteris d'austeritat i contenció de contenció de la despesa i que a l'hora d'elaborar el pressupost eh, ho han fet d'una manera rigorosa i estricta. I a finals d'anys vam tindre que enviar el marc pressupostari al Ministeri, que també tot sigui de pas... Eh, d'una manera velada fa una ingerència al dia a dia de, del treball de l'Ajuntament, perquè continuament estem enviant un munt d'informes i estadístiques que te dificulten també lo, lo treballar, tirar endavant lo dia, lo dia a dia. I el que us comentava, que, que han sigut uns pressupostos rigorosos i estrictes i fets des de eh, la màxima professionalitat, també. I si anem desvetllant aquests diferents capítols en l'apartant de, de despeses, per on començaríem? Comencem, a veure, eh, respecte a l'exercici interior, hi ha hagut una davallada del 5,56% respecte a l'exercici del 2013, això en la totalitat. És a dir, que es gastarà menys. Sí, sí perquè el pressupost és inferior al de l'any passat. Començarem en el capítol 1, que són les despeses de personal, i com crec que la majoria d'ajuntaments, representa la partida pressupostària més gran pel que fa al pressupost. Ella sola ja representa un 42,08% del total del, del pressupost. Però aquí també voldria destacar que és voluntat de l'equip de govern de mantenir la plantilla de personal que tenim, al igual que les seues condicions laborals. Tenim una plantilla mínima al voltant dels 70 funcionaris que fan que poguéssim anar pues, això, traient la feina dia a dia de, de l'Ajuntament. Continuem, si voleu, en el capítol 2 de despeses, que és la que fa referència a despeses corrents i representen un 36,54% del total del pressupost. Aquesta partida, respecte a l'any anterior, s'augmenta un 3,52%. Eh, conseqüència pràcticament del manteniment de la memòria valorada de la reparació dels camins malmesos als aiguats de l'any 2012. I aquí també s'ha tingut en compte la pujada de les tarifes del subministrament elèctric, tant de la llum com, com del gas. És a dir, que parlant de la despesa corrent, seria posar pues, cada dia en funcionament l'Ajuntament de Roquetes, sí. no? aquesta maquinària, sí, sí, té sí. una despesa del gairebé 37%, 36,5% del total de, de les despeses. Uh -huh. Que, juntament, en la partida de personal, ja estaríem parlant gairebé d'un 78-79%, Sí, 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 i això, eh, per lògica, ja et dona el que et podràs gastar, eh, el que et queda per a poder-te gastar. És a dir, que ens quedaria un 21 i alguna per cent sí, sí, per a, a destinar-lo sí. a què? A què? Continuem, si voleu. El capítol 3, que són les despeses financeres, representen un 3,48% del, del pressupost. La disminució respecte al 2013 és d'un 39,34%. Aquesta davallada ve deguda sobretot que l'any passat van tindre eh, que incloure una partida per no pagar el deute de la, de la piscina i vam tindre que incloure una partida bastant considerable respecte al, a l'any anterior. Això pel que fa a les despeses financeres, sí. Tenim ja personal, eh, eh, despeses corrents, el que es paga als bancs, bueno, a aquestes despeses financeres... Sí, això fa referència als interessos. Després també el que es paga als bancs, que ho parlarem més tard, és el capítol 9, que és el que entenem per l'amortització del préstec en si. En què més es gastarà els diners l'Ajuntament aquest 2014? Després continuem en el capítol 4, que són les transferències corrents, que representen un 5,37% del total del pressupost i aquí, ben entendre'ns, són els diners que l'Ajuntament destina al teixit associatiu de la ciutat. L'increment respecte al pressupost de l'exercici anterior és d'un 5,61% i ve donat bàsicament per la creació d'una nova partida per tal d'elaborar un conveni amb el nou centre de dia i així ve fer viables els costos de servei que puguin prestar persones de roquetes que necessiten aquesta assistència. És a dir, que tot i aquesta situació econòmica, els temes socials tenen aquest increment dintre del pressupost, no? del gairebé un 6%, 5-60%. Sí, 6, sí, 60. sí. voldria destacar l'esforç que fa l'equip de govern per al, per al manteniment d'aquestes partides, malgrat la greu situació econòmica de totes les aportacions a les, a les entitats, que són, continuen igual que l'any passat, i si tenim en compte que el pressupost de l'any passat era més elevat, se pot considerar que inclús han augmentat este, este, este tant percent. cent eh, més eh, capítols de l'apartat de despeses. Sí, el que passa que també voldria dir aquí, eh, perquè eh, s'ha comentat que no s'aportaven diners a ensenyament, i això no és així. Eh, el 2013 se van donar subvencions tant als col·legis de la Raval de Cristo com al de Roquetes i com a les corresponents AMPES. Per tant, eh, lo, tenim la, la despesa social la tenim igual. És a dir, que les entitats de Roquetes continuaran rebent la mateixa quantitat de subvenció que el 2013 sí. i també l'apartat d'ensenyament també es destinaran a aquests sí. diners. Mm -hmm. Més despeses. Més despeses. Continuem. En, hem parlat del capítol 4 i del capítol 6. El capítol 6 és, són inversions, són els diners que destinem a poder fer inversions i representen la limitada xifra de l'1,03%. Això és molt poquet, no? Molt poquet, és el que us comentava. Eh, no, no venen diners, no tenim diners i, per tant, és una despesa que la tenim que, eh, li que aplicar el principi de prudència. Representa, respecte a l'exercici interior, una disminució del 88,12%. Ja us havia comentat que pràcticament aquesta disminució tan gran ve per haver fet les obres d'urbanització del polígon encedor que eren finançades mitjançant l'aplicació de quotes urbanístiques. Ho teníem. Les quotes urbanístiques eren els diners que rebíem per, per part de la gent que, que li aplicaven això i també estava a despeses. És a dir, que aquest 2014, poques obres, poques grues, veurem en marxa, no?, per l'Ajuntament. Malauradament, malauradament és, és així. Ens quedaria uh, alguna cosa més per, per gastar uh, aquests diners? Eh, algun capítol més? Sí, en queden dos. El capítol 8, que són els actius financers, que representen el 0,05% del pressupost. I passem al capítol 9, que són els passius financers, que representen l'11,45% del total del pressupost. Això és el que hem comentat abans, són les amortitzacions dels préstecs i fan palès l'esforç que fa l'Ajuntament per tal de reduir el deute viu del, del municipi. És a dir que, a grosso modo, en aquestes despeses en què invertirà els diners l'Ajuntament aquest 2014, una vegada descomptats el que costa el personal de l'Ajuntament, el posar en marxa cada dia a l'Ajuntament en aquestes despeses corrents i a aquestes amortitzacions, gairebé ens queden diners per a donar a les necessitats de, del municipi de Roquetes i per a fer manteniment mínim. Sí, sí, sí. Evidentment, ja com han comentat, són uns, uns pressupostos austers, eh, uns, pres, uns pressupostos que contenen molt la despesa, però a pesar de tot això han volgut estar al costat de la ciutadania, que és ara els moments difícils que fa falta que l'administració més propera estigui al seu costat, i han decidit mantenir la, la despesa social tal com us ho he explicat. És a dir, que tenim aquest apartat de despesa social, aquesta ajuda a les entitats de, del municipi i, com aquell que diu, a anar subsistint, no? Anar subsistint, sí. Són, són uns pressupostos de subsistència, bàsicament. Ja ho heu pogut comprovar en els desglors dels diferents capítols. Hi ha una despesa que és fixa i, si s'obre, com, és com una economia familiar, sempre m'agrada ficar te símil, hi ha unes despeses fixes que les has de les has de complir i si s'obre, per a allà on ho gastes. És a dir, per anar pagant la hipoteca i... Mm -hmm. La llum, l'aigua i si et queda... Pues... I anar menjant i, i com se diu normalment, sí, no? Sí. De tota manera, eh, al llarg d'aquest any 2014, doncs, com comentaven, eh, doncs, hi ha coses encara que s'han de clarificar per part d'administracions superiors, com és a Madrid, en, nou, en aquest nou pla de sostenibilitat que ha fet, que afectarà els ajuntaments. Eh, poden vindre coses positives, també poden arribar diners que no estiguen en un principi contemplats al pressupost. És a dir, que encara poden passar moltes coses, no? Esperem, esperem. Que siguin positives. No sé, esperant de Madrid no sé si serà res positiu. De tota manera, avui hem volgut explicar un mica més en deteniment de quina manera s'han preparat i què és el que representa aquest pressupost del 2014 per a l'Ajuntament de Roquetes i, en definitiva, per a la ciutadania del municipi. Vostè, com a responsable d'aquesta àrea d'Hisenda, l'àrea dels diners de l'Ajuntament, una àrea complicada, difícil i, i més suposo que en aquesta situació que deu estar mirada en lupa, no? a l'hora de, de portar-la a terme? Sí, mirada en lupa, perquè estem molt encorsetats des de Madrid, ja li dit que contínuament tenim que transmetre molta, molta informació, i a part de que és una cosa evident, si no hi han diners no hi han no hi ha alegries, per dir-ho d'alguna manera, i no tens marge de, de, de maniobra. I com dia, com a responsable de la, per tant, la regidoria de d'Hisenda, eh, què se'ls pot dir a tota la ciutadania de Roquetes que ara ens estigui escoltant? quin missatge es pot enviar quan parlem de la part econòmica d'un ajuntament, quan hem dit que els impostos no es pujaran, que les taxes també es queden igual que l'any passat? Pues bé, eh, que estem intentant complir allò que vam prometre, que és reduir el deute que tenia l'Ajuntament de Roquetes, sanejar-ho, i tot i això no deixar de banda el que comentàvem abans de, de la despesa social i mantenir tot allò pel qual hem estat lluitant durant tots aquests anys. Avui el nostre programa Microbar hem convidat a la senyora Tere Moreso, regidora responsable de l'àrea d'Hisenda del grup d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de, de Roquetes. El pressupost per en aquest 2014 a l'Ajuntament de Roquetes, 5.844.000 en 37 euros i 76 cèntims. Senyora Tere Moreso, gràcies per haver vingut per explicar-nos uh, aquests números i esperem que quadriguen aquests números en aquest 2014. Molt bon any. Molt bé, gràcies, igualment.